l'any de la fe a Barcelona voldria que aconseguís les finalitats que el papa en la carta La Porta de la Fe ens ha dit. Fonamentalment que coneguem més la fe, que estimem més la fe, que valorem més la fe i que agraïm més la fe. Que aquesta fe sigui viscuda, sigui celebrada, sigui resada i sigui també comunicada. Aquí estem al Vaticà, al costat mateix es veu la cúpula de la Basílica de Sant Pere. Hi ha les restes de Sant Pere l'apòstol que Jesús va escollir i que la nostra fe es fonamenta en els apòstols. Per tant, aquesta basílica que recorda la nostra estimada Basílica de la Sagrada Família de Barcelona, que el papa justament l'any 2010 va dedicar, voldria que aquesta celebració el dia 11 fos com un llançament. Ja ha començat l'any de la fe, però que el continuem amb tota la intensitat i que el visquem amb molta joia, que descobrim la felicitat de la fe. La fe ens fa feliços, la fe dona bellesa a la nostra vida, la fe dona sentit a la nostra existència.